La Font de la Figuera es vestirà de vi, cultura i tradició aquest 16 de maig en la celebració de la 13a mostra de vins Terres dels Alforins. Una jornada que convertirà els carrers de la localitat en un gran punt de trobada on visitants i veïnat podran gaudir del millor vi de la zona, del paisatge d'interior i de tot l'encant que envolta esta terra de vinyes. Això és una de les finalitats que té esta mostra, que totes les persones coneguen les noves anyades, les noves marques que no paren de traure i que les bodegues i que, al fi i al cap forma part d'aquest protocol que és la mostra de Terres dels Alforins. La mostra no sols serà una experiència gastronòmica, sinó també una oportunitat per a descobrir la història i l'essència de la Font de la Figuera. Entre les activitats preparades destaquen les visites guiades al Museu Històric Etnològic La Costera, un espai on els assistents podran conèixer com era l'elaboració tradicional del vi i la importància que ha tingut esta cultura al llarg dels anys en la comarca. És un gran moment perquè la gent pugui disfrutar i veure quins territoris tinguem i el que tinguem així per després que es doni a conèixer i que puguem vindre en altres moments durant l'any o en altres anys a disfrutar d'estos llocs. De fet, pel dia de la mostra s'han preparat 2 visites guiades així al Museu Històric Etnològic de la Costera, que també és de gran interès i que la persona que li agrada el món del vi disfrutarà segur. En cada edició, la mostra de vins Terres dels Alforins continua creixent i atraient persones arribades des de València i altres punts del territori. Un esdeveniment que s'ha consolidat com una cita imprescindible per als amants del vi i la gastronomia, gràcies a una combinació perfecta de producte local, ambient festiu i experiències úniques al voltant de la cultura del vi. Any rere any, cada vegada n'hi ha més participació, la gent disfruta molt més, n'hi ha molta afluència de gent de València que venen autobusos d'altres províncies al ser un poble que estem colindant en Múrcia, Alacant, Albacete, i la veritat que les expectatives són molt bones, molt positives, veiem a la gent que té moltes ganes, perquè aunque això siga itinerant entre els 3 pobles, entre els 3 municipis, tots els veïnats dels 3 pobles veïns sempre apuntem a la nostra agenda per a anar al poble que és l'anfitrionicia en concret a disfrutar, més a part tots els visitants que puguen comptar en uns 5.000, 6.000 persones perfectament que venen a plenar-nos el nostre poble i al final és una manera d'impulsar el turisme, un turisme local, un turisme de proximitat, com són els productes tan típics i tan nostres com és el vi de qualitat de la Font de la Figuera, de Moixent i de Fontanars dels Alforins. La Font de la Figuera ja ho té tot preparat per a rebre una nova edició d'una mostra que va molt més enllà del vi. Tradició, patrimoni, gastronomia i convivència s'uniran una vegada més per a oferir una jornada especial, d'aquelles que es viuen amb els 5 sentits i que converteixen les Terres dels Alforins en un lloc impossible d'oblidar.